El jutjat d'instrucció número 1 de Granollers acollirà la setmana que ve el judici contra 6 homes a qui se'ls acusa de tinença d'armes prohibides, un delicte contra la salut pública, accés il·legal a la corrent elèctrica i formar part d'un grup criminal. Els fets van tenir lloc quan en un registre marcat en la investigació per uns casos de robatoris amb força en cases habitades, la policia va fer entrades en diversos pisos i hi va trobar pistoles, munició, cocaïna i marihuana en diverses fases del procés productiu. En total, es van trobar 111 quilos de marihuana i 74 grams de cocaïna, una droga que hagués tingut un valor de més de 180.000 euros al mercat. En el seu escrit, la Fiscalia destaca que els acusats tenien una infraestructura estable i que en cadascun dels pisos tenien eines i utensilis pel cultiu de la droga. Per tot plegat, el Ministeri Fiscal demana més de 8 anys de presó pels diversos delictes i una multa de més de 600.000 euros.